d'este vídeo. Extraordinari, gravat tot d'una, sense talls. Avui s'ha rodat un d'estos videoclips que s'arrasen a internet a la Universitat Politècnica de València. Si hi havia classe, avui tots ells han fet putxina. Això sí, el resultat ha sigut productiu. Pasarlo bien y ganar un crédito de libre elección, que siempre está bien. Només un plan en seqüència, si no hi ha talls ni muntatge en postproducció. Cal organitzar-se i este matí aquestes 400 persones ho han intentat. Perquè cadascú té la seva frase. Jo sols dic la paraula rocking, però en realitat és una part important de la cançó. Els pioners en esta moda que ja arrasen internet van ser estos joves de la Universitat del Quebec. Vorels atrapa. A Espanya, a la Universitat de Navarra s'apuntaren també animals. Així, qui no vol anar a la universitat?